Perdó. Molt bé. Per la Diputació de Barcelona és molt important aquest dia, aquesta festa que fem per homenatjar, per celebrar doncs, la tasca que fan al llarg de tot l'any, ja només a l'època doncs, de l'estiu, quan els incendis doncs, es poden afectar més, sinó durant tot l'any. Els ADF són imprescindibles, són una d'aquelles organitzacions que el país no en pot prescindir de cap manera i per tant és molt important que siguem capaços entre les diferents administracions, però la Diputació especialment, la que està al costat dels ajuntaments on viuen la majoria d'aquests representants doncs, del poble que treballen per preservar el nostre patrimoni natural, doncs fer-los aquest homenatge. Nosaltres volem continuar ajudant a fer que aquestes organitzacions siguin prioritàries, siguin fonamentals, que vellin pel nostre territori, preservar el territori, preservar el nostre futur i per tant estarem convençuts que aliats, junts, sempre farem una gran tasca plegats. Els incendis forestals continuen sent un gran perill per a la vida i per al medi ambient. No es fan mai prou. Segurament que la Diputació de Barcelona, com també com a vicepresident de la Diputació de Barcelona, ajuda amb això. I ajuda amb això, i aquest és un dels exemples, implementant, per exemple, calderes de biomassa en llocs públics. Aquest és un lloc que s'escalfa, escalfem, amb una caldera de biomassa, com en d'altres que tenim en el municipi. I per què és important això? Perquè tots som conscients que el bosc, un dels problemes del bosc és que la seva valorització econòmica no és molt important. I per tant, en el món que estem, que és un món capitalista, ens agradi o no ens agradi, l'única manera que tenim avui de valoritzar les coses és crear una certa demanda. Ara ho explicava fora. I és aquí on les institucions com la Diputació de Barcelona fan aquesta feina. Aigua matinera. Rosada de prat. Dius bon dia a l'herba, dius bona hora als camps. Què deseo, què no deseo por el río y por la mar. ADF Llinars del Vallès, ADF Matadepera, ADF Piera, ADF Pla de Bages, ADF Puigmedrona Olorda, ADF Taià i ADF Tordera. Doncs bé, el Premi Rossend Muntaner s'ha decidit atorgar a l'ADF de Taià. Moltes felicitats. L'ADF de Taià és una ADF amb pocs recursos econòmics però amb un gran capital humà, que de fet és del que es nodreix la majoria de les ADFs. El Premi Jordi Peix a la informació i la sensibilització en matèria de prevenció d'incendis. Els projectes presentats són ADF al Berguedà, EP, necessitem, gràcies, ADF Sant Sadurní d'Anoia, ADF Terrassa i ADF Vallbona d'Anoia. Que des de la Diputació de Barcelona, des de l'àrea de territori, al final hem fet allò que ens sembla que és de consens per part de tots vosaltres, que era unir l'Oficina de Prevenció d'Incendis amb l'Oficina de Desenvolupament Rural per donar aquesta transversalitat que, de fet, els vostres projectes no paren de demanar i de plasmar. Per tant, sense més, jo ara em quedaré més tranquil quan hagi llegit el premi. El Premi Jordi Peix va per l'ADF de Terrassa. Moltes felicitats. Que faltarien paraules, faltarien hores, faltaria reconeixements per agrair-li la feina que fan per una ciutat de 220.000 habitants, quasi 220.000 habitants, amb una massa forestal molt, molt important, i que fan una feina totalment altruista, sempre estan amb el seu sacrifici treballant i realment és inconmensurable
i torno a dir, és d'agrair immensament la seva feina. Si no saps ser feliç, ningú et farà feliç. No comptis tants percents de la bé de la vida. El comptable d'amor perd el temps i l'amor. El Premi Honorífic Joaquim Maria de Castellarnau. A la tarda llavors tenia una reunió, tenia d'això, i per aquí sí que hi havia temps, i per ells no, i moltes vegades revolucionaven una mica. Ja està jo. Demanem la presència a l'escenari del senyor Josep Escaler i Terme. Bueno, el que podríem dir és que jo si he fet tot el que he fet ha sigut gràcies als companys que he tingut. Moltes vegades són ells els que m'han empentat a fer coses. No? I bueno, jo he anat seguint el que he pogut i hem fet el que he pogut. La gestió dels boscos no és un desastre ecològic. És fonamental per protegir-nos dels incendis. Fem gestió forestal sostenible. Diputació de Barcelona. Amb aquesta campanya volem aprofundir el nostre compromís amb el medi rural, més enllà del pla d'informació i vigilància i més enllà de la feina que fem a la xarxa de parcs naturals i d'espais protegits. I volem contribuir a fer de la gestió forestal sostenible una acció constant i permanent, una estratègia de territori amb múltiples implicacions i perspectives. Sobretot agrair la tasca que fan els ADF de Terrassa, tenint en compte que ho fan d'una forma absolutament altruista, amb una dedicació plena i també amb un compromís amb la ciutat de Terrassa i el seu entorn forestal, que s'ha de dir és molt, molt ric i tenim un patrimoni dels quals ells són els garantidors de que estigui sempre a disposició dels ciutadans. Bé, ens han donat aquest premi perquè volem aprofitar l'aigua de la pluja i tota l'aigua sobrant per evitar guardar-la en un dipòsit per evitar per previndre els incendis, tenir aigua per poder previndre els incendis. I estem molt agraïts a la Diputació i al jurat per aquest premi, i ha sigut una feina de tots i estem molt contents. Som una ADF petita, amb pocs recursos econòmics, però en canvi tenim molt capital humà. I penso que hi ha molta més gent que se'l mereix poder tant o més que jo. La feina de les ADFs, n'hi ha moltes escampades per aquest territori i en general totes fan el que poden i quan poden.